Por eso estoy pidiendo, por favor, para poder grabar. Nens i nenes de Cornellà, molt bona nit! Senyor alcalde, amic Maginet, ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat màgica i estimada, estem encantats de tornar-vos a veure, ja que aquí ens trobem com a casa. Viviu en una ciutat que té còmoda, perquè tots i totes pugueu viure millor. Això no vol dir que no n'hi hagin problemes, i que alguns d'importants, però ens agrada veure que cada any ens demaneu per damunt de tot que la felicitat i la solidaritat arribi aquí i arreu del món, a llocs on fa molta i molta falta. Però també demaneu joguines i altres regals que el bon amic Maginet ja s'ha encarregat d'explicar-nos. Tranquils, perquè les hem dut totes i, com sempre, un bon sac de carbó. En Maginet us estima a tots i a totes i ens ha dit que us mereixeu tots els regals que us portarem aquesta nit. I ara, com cada any, us volem tornar a preguntar. Noies? Sí! És veritat que us agrada jugar? Sí! És veritat que us estimeu Cornellà? Sí! Doncs prepareu-vos per anar a dormir ben aviat, que avui és una nit de grans sorpreses. Fins molt aviat! I una cosa més, visca les nenes i nens de Cornellà! Visca! Visca el mag Maginet! Visca! Visca la ciutat de Cornellà! Visca! Bona nit! Bona nit, majestats! Bona nit, mag Maginet! Bona nit, nenes i nens de Cornellà! Bona nit a tothom! Ella confia en vosaltres. Mireu, majestats, cada nit en aquesta ciutat, les famílies, quan els nens i les nenes van a dormir, els seus pares, les seves mares, li expliquen contes. Contes de fades, contes de bondat, contes d'espais imaginaris, contes de persones i dels somnis per fer-los realitats. Per aquesta nit us esperen a vosaltres. Aquesta nit és la nit de la màgia i us tenim al cor. Només esperen una cosa, senzilla, clara i a la vegada tendra. És la mirada neta d'aquests infants, d'aquestes nenes i d'aquests nens. És aquesta mirada càlida, suau, aquesta mirada que ens fa a tots ser una mica millors. En això és el que volem avui contribuir i en això és el que espera aquesta ciutat de vosaltres avui. I jo només us demano una cosa, ni petita, ni mitjana, ni gran. Una nova mag Maginet! Visca els Reis d'Orient! Visca les nenes i els nens de Cornellà! Que tinguem un bon futur, Cornellà!